Amb l'arribada del petit Francesc Codina Dalmau, el fill de la meva cosina i el Jaume, la casa, com passa sempre quan hi ha una criatura, es va omplir d'alegria. La René i el tiet Joaquim vivien amb il·lusió el fet de ser avis, molt especialment la tieta, que es passava hores al costat del seu net i la seva filla. Jo encara vivia a Madrid i els caps de setmana venia a Barcelona per estar amb la Isabel. És clar que la meva filla moltes vegades s'estimava més anar-se'n amb els amics i llavors jo em quedava a casa sola i no podia evitar de recordar tot el que havia perdut. Dóna-me-la a mi i tu menges tranquil·la. Val més que aviat aneu pel segon, si no, aquest serà un malcriat. Tranquil, sogra, que sóc jo qui no dormo a les nits, Mira, que és maco. S'assembla tant a tu, filla? Sí. Doncs esperem que no sigui tan tossut com la mare. Jo tossuda? I com l'àvia, oi, René? Mira que tranquil·la està, ja s'ha dormit. Escolta, els hi dius tu o els hi dic jo? Què? Jo he matriculat el nen al Liceu francès? Això també. Doncs que he decidit que ja és hora de jubilar-me. Has dit? Però si encara et falta un any. Justament per això. El meu net només tindrà un any una vegada a la vida i jo no m'ho vull perdre. Ben fet, sogra. Si jo pogués, també em jubilaria. Ara qui ho ha de fer és el teu pare. Em va prometre que quan jo deixés de treballar, ell també deixaria el bufet. Ui, avui aquest gató té una pinta... Encara treballes? Saps l'hora que és? Ja acabo. I tu què fas, llevada? Tinc migranya, m'he pres una pastilla. Doncs millor que vagis a descansar. Vinc de seguida. Sempre dius el mateix. Aviat tinc judici, un cas força complicat. Ja veurem si guanyo. M'ho vas prometre. Sí, ja ho sé. I no et dic pas que no, però no puc deixar el bufet d'avui per demà. Estic portant casos. I per què no els passes a la Regina? O al Carles? Per què no contractes un advocat més si fa falta? Bé, ara no és moment de parlar d'això, Sí, esclar. No és el moment de parlar del que no et convé. Va, René, no t'enfadis, René. Mira, si no vols jubilar-te, val més que m'ho diguis clarament. No, però si no és això... Doncs ho sembla. Fes veure que m'escoltes, però després fas el que et dóna la gana. Mira, després d'aquest cas, no n'hi haurà cap més. Ho dius de debò? T'ho prometo. Després d'aquest cas, seré tot per tu i pel nostre net. Au, doncs, afanya't, que t'espero. Altra vegada vam tenir eleccions. Feia 13 anys que el PSOE governava el país i l'última legislatura havia estat especialment difícil pel govern de Felipe González. Tots els que estàvem a prop del poder vivíem uns moments de gran nerviosisme. Finalment, el 4 de març de 1996, els populars van passar a governar el país. Només havien obtingut 300.000 vots d'avantatge i va caldre una llarga i complicada negociació per assegurar-se els suports necessaris per a la investidura. Amb la nova etapa, esclar, es va acabar la meva feina al Ministeri de Justícia i vaig haver de tornar cap a casa. I fins aquí el programa d'avui. Gràcies per estar amb nosaltres. Hola, Andreu. Hola. Què, com va? Bé. M'han dit que l'altre dia et van veure molt ben acompanyat. Sí, no? Estava amb una rossa guapíssima. És la mare d'una amiga de la meva filla. I tu i ella? No, home, no, està casada, i a més amb un director d'un banc. Llàstima. Però sí, és molt pesadeta, pobreta. Però suposo que no has vingut aquí per parlar de la meva vida privada. No, tens raó. Ja saps que aquests dies s'està fent la nova programació i hi ha força canvis.
I un dels canvis és el meu programa, no? La direcció vol una nova línia. I tu ja estàs d'acord, esclar. No exactament, però jo no mano. Però tu ets el cap de programes. Diguem que el programa no encaixa en les noves directrius de l'emissora. Qui no encaixa aquí sóc jo. Encara no està confirmat, però el més probable és que et passem a locutor d'informatius. Molt bé, molt bé. És una manera molt elegant de desfer-se de mi sense mullar-se. Primer us carregueu el programa i després preteneu que acabi el contracte llegint notícies. Doncs no, gràcies. Em sembla que tal com ha anat tot plegat, no estàs en condicions de triar. I tant que puc triar. Mira, si no em voleu, em foteu al carrer i llestos. Hola. Hola. Pensa tu bé. Ja m'ho he pensat. Què és el que t'has de pensar? Però res, tonteries. Què, has decidit quina pel·lícula anem a veure? No sé, tu vulguis. Fes una cara. Val més que vagis a estirar-te. No, si no és res. Una mica de mal de cap i prou. Ja em passarà. Saps? Avui és l'últim dia de feina del teu pare. Ah, sí? Ara que la Núria torna, ella portarà el bufet. De veritat, que plena. No m'ho puc creure. Doncs mira, li pots preguntar tu mateixa. Digue-li a la nena que tu també et jubiles, que ella no em creu. He perdut. Què? Vinc dels jutjats. He perdut el cas. Em sap greu. Però tu ja deies que era un cas difícil, no? Sí. Ah, Joaquim, és la teva feina. Els advocats de vegades guanyem i d'altres perdem. Saps qui ha trucat fa una estona? La Colette. Amb el Didier s'acaben d'instal·lar a Saint-Denis. No és el Saint-Denis de Paris, sinó la capital de l'illa de la Reunió. Ja. Diuen que és un lloc preciós. He pensat que ara que no treballarem hi podríem anar. Que no entens. He perdut el cas. Bueno, pare, no cal que et posis així. No puc tancar 50 anys de carrera perdent un cas. I això què vol dir? Que no me'n puc anar de vacances. Joaquim, m'ho vas prometre. Sí, ja ho sé, però has d'entendre que no puc. Ara no puc. No pots o no vols? Ara és perquè has perdut el cas, demà perquè t'ho demanarà un amic i després quina altra excusa És trobaràs? una qüestió d'honor, o de principis, digue-li com vulguis, però no puc deixar el bufet després d'un fracàs. Tu mateix. Però no em demanis que t'entengui. Mira, no tinc ganes de discutir, eh? No pateixis, jo tampoc. Ah, t'han trucat de l'hospital. Demà a primera hora tens revisió. Mare, on vas? A estirar-me una estona, tinc mal de cap. Tot bé, doctor? Sí, de l'edat que té no es pot queixar. La pressió una mica alta, els pulmons negres. Fuma molt, Joaquim? No, no gaire. Més d'un paquet al dia. No. Ja. Seguim. Doncs, si vol un consell, oblidis del tabac. I ara vaig a cardiologia. Li faran unes proves, a veure com tenim aquest cor. Què li passa al meu cor? Si hem de fer una revisió completa, és millor que ho mirem tot, no? 2 dels meus germans van morir del cor. Sí, ja ho sé. Per això és millor estar segurs que tot va bé. Què li passa? Tinc una migranya que no me la trec del damunt. Ja ha anat al metge? No, amb aquestes pastilles ho vaig trampejant. Em permet? Sí. Doncs, ara que és aquí, per què no ho mirem, això de la migranya? Faré unes proves. Vostè creu que el que tinc al cor pot ser greu? Quan tinguem els resultats de cardiologia, ho sabrem. A veure si ho he entès. El que tu vols és que et facin fora. Exacte. Ells volen estalviar-se els diners que m'haurien de pagar si em fotessin al carrer. I per això em passen informatius. I tan segon estàs que vols deixar la feina. Però si la feina me l'han pres ells. Prescindeixen del meu programa. Jo el que vull és que compleixin el meu contracte. Home, hi tens tot el dret. Necessito un advocat per negociar l'acomiadament. Ai, perdona. Sí? Sí, jo mateix. Ah, sí, doctor. Sí. És clar que puc venir. Avui? I no em pot dir de què es tracta? Ja. És millor que en parlem directament. Bé. Sí, d'acord. Doncs ja vindré. Adéu.
Així doncs, acceptes portar-me al cas? Sí, no t'amoïnis, no crec que sigui gaire complicat. Tiet? Hola? Ai, hola, Núria. No t'havia vist. Ja has arribat? Sí, acabo d'arribar. Ja ho veus? S'ha acabat Madrid. M'hauré d'acostumar a viure a casa tota la setmana. Què, m'has deixat una mica de feina al despatx? Tanta com vulguis. La Regina està encantada que tornis. I tu no? Sí, esclar. Escolta, si no et fa res, ja parlarem després, Me n'he d'anar. A passejar una mica? Sí, em diu el metge que em convé estirar les cames. Doncs si vols, espera, em pujo les maletes i vinc amb tu. No cal. He quedat amb la nena, amb la René. Doncs fes-li un petó de part meva. Sí. I el Cesc també. Sí, esclar. Gràcies, Cristina. Senyor Dalmau. Hola. És la meva filla, Tant de gust. Suposo que la meva trucada l'ha sorprès, però volia parlar amb vostè. És el meu cor, Tan malament el tinc. Deixa parlar el doctor. Perdoni, és que estic una mica nerviós. El seu cor, és veritat, no està molt bé. És molt greu? Para. El seu cor, si el cuida com es mereix, encara pot tirar una bona temporada. Si vull parlar amb vostè és per una altra cosa. Una altra cosa? El mal de cap de la seva dona, el que ella es pensa que és una migranya. Sí. És molt més greu que una migranya. Per això he volgut parlar amb vostè primer. Perdoni, però no l'entenc. La seva esposa, senyor Dalmau, té un tumor cerebral. Un tumor? Aquest mal de cap tan fort n'és el primer símptoma. Però hi ha d'haver alguna solució? Si l'he trucat és perquè en aquests casos és important l'opinió de vostès. L'opinió de què? Són vostès els qui han de decidir si ella ho ha de saber o no. No ho entenc. Per què no m'ho ha dit que anava al metge? Tan enfadat està amb mi que no em pot ni demanar que l'acompanyi. No està enfadat, però no et volia molestar. No sé què ens passa. Amb això de la jubilació ens passem el dia discutint. I què us ha dit el metge? No, res. Filla, no m'amaguis res. Ara que estàvem tan bé. Vols parlar clar? No m'espantis. Bueno, que ja t'ho explicarà ell. Què m'ha d'explicar? Què li passa al teu pare? El cor el té una mica fumut. Però què té exactament? Té les artèries una mica obstruïdes i s'ha de medicar i ha de fer bondat. El metge diu que amb un bon control. Per un moment m'havia pensat el pitjor. I el teu pare com s'ho ha agafat? Està espantat. I jo també, mare. Ei, au va. Però si sempre has estat una noia molt forta. Sí, però últimament no sé què em passa, tot m'afecta. Deu ser perquè ara ets mare. Potser sí. Estàs segura que no m'has de dir res més? Sí. M'agradaria ser tan bona mare amb el meu fill com tu has estat per mi. Esclar que ho seràs. Te'n recordes la primera vegada que vam portar la René a la platja? I tant. Així que va posar els pauets a la sorra, va fer una cara de fàstic. Després va voler anar al coll tota l'estona. Mira que n'era de delicada. Joaquim, estic molt contenta que t'hagis pres la tarda lliure. Tenia ganes d'estar amb tu. Últimament ens barallem per no res. Deu ser que ens fem grans. No, jo que sóc un tossut. No, el que passa és que t'agrada la teva feina. També m'agrada passejar i estar amb tu. Doncs ho haurem de mirar de compaginar. De sobte, un dia et despertes i t'adones que la vida és tan fràgil. El que fins ara era fonamental ja no ho és en absolut. No
t'has d'amoïnar per això del cor. El metge ha dit que has de fer una vida més sana, cuidar-te i no passarà res. Què penses? No res. Potser en què farem aquest estiu? On anirem de viatge? Estava pensant que he sigut molt feliç tots aquests anys que he estat al teu costat. No em puc imaginar la vida sense tu. Trobes bé? Bueno, una mica vell i cansat. Com sempre tens raó. Ha arribat l'hora de jubilar-me. De debò? No deies que no volies acabar 50 anys de carrera perdent un cas? Bueno, hauré de pensar en tots els que he guanyat, no et sembla? Sí. Ara, en lloc de quedar-me tancat al despatx, podrem anar a passejar cada tarda. I tenir temps per veure créixer el nostre net. Sí, això. Tenir temps. Un dia o altre m'havia de jubilar. Però no et podries esperar una mica i portar-me al cas? Em sap greu, però no puc. No em diràs que després de tants anys ara et ve d'unes setmanes. Doncs sí. Que passa res? No, bé, sí. Hi ha un moment a la vida que t'adones de quines són les coses importants de debò. Estàs malalt. El metge diu que tinc el cor cansat i m'he de cuidar. Esclar, i per això vols deixar el despatx. Mira, he pensat que la Regina o la Núria et poden dur això teu. Sí, home, sí, cap problema. Bé, de fet, la Regina va molt carregada de feina. No passa res, la Núria és molt bona advocada. No et fa res, doncs? No, home, no, esclar que no. Ai, perdoneu, pensava que no hi havia ningú. No, Núria, no te'n vagis. Ara mateix estàvem parlant de tu. De mi? Sí, el Joaquim vol que em portis al cas. Plego. Em jubilo. Va, no t'ho agafis així. I com és que m'ho agafi? Que no ho entens? La meva mare s'està morint. I nosaltres hem d'estar serens, eh? Ara ella ens necessita més que mai. No sé si ho podré aguantar. Quan me la miro i penso que aviat... Però per què ens ha de passar això a nosaltres? Ara que hem tingut el nen, que estem bé. Mira, per desgràcia, la vida és així. La vida és una merda. Però també hi ha coses bones. No sé quines. Mira, tu i jo estem junts. Tenim el Cesc. I a més passarem un cap de setmana a Santander. A Santander? El casament del Jorge, eh? Sí, me n'havia oblidat. Mira, Jaume, tal com està la meva mare, m'estimo més no anar-hi. Però només són 2 dies. Marxar t'anirà molt bé, que estàs massa nerviosa. Jo no hi vull anar. Mira, podem anar i tornar, eh? Jo sóc el padrí, ells hi compten. Mira, et dic que no. Hola! Ja m'ho pensava que seríeu aquí. Ei, mira com dorm. Ui, em sembla que no arriba un bon moment. No passa res. Parlàvem del casament, que hem d'anar a Santander. Ah, no cal que us preocupeu, jo em quedaré el nen encantada. Jo no hi vaig. Ah, no? I com és això? Sóc jo, que sóc el padrí i no sé ballar. Quina bestiesa. Però no m'estranya, els de la vostra generació no n'hi ha cap que sàpiga ballar. No, i a més la núvia és una mica pera punyetes, oi? Doncs ho haurem d'arreglar d'alguna manera. N'estàs segura que t'atreveixes? Mira que sóc una mica dur per aquestes coses. Els de la teva edat, molta discoteca, molta música moderna, però el que és ballar, no en tenen ni idea. Em sembla que aquest anirà bé. I ara, deixa't portar. No és l'home qui porta? Si l'home no en sap, no? Te'n recordes del que t'he dit? 3 a la dreta, 1, 2, 3 a l'esquerra, sí? Vinga, doncs. Ah, très bien. Així? Mira, no és tan difícil. Mira de no fer les passes tan exagerades. Molt bé. Què et sembla?
Caram, Jaume, sí que tens cops amagats. I ara girem. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. La René sempre ha sigut una gran ballarina. Tu també ho fas molt bé. Va ser ella que me'n va ensenyar. Saber que la René, la meva René, està malalta. Ha fet emergir records que havien quedat enterrats al fons de la memòria. Cada petit detall, cada moment que he viscut al seu costat, es perfila en una imatge plena de nitidesa. Quan la vaig conèixer, em va impressionar la seva seguretat, la seva serenor. Era tan jove, tan intel·ligent i tan bonica que, encara que no ho volia admetre, el cert és que me'n vaig enamorar de seguida. Però jo tenia por, tenia el meu secret, que em feia pensar que cap dona no podria estimar-me mai. I va haver de passar una mica de temps perquè poguéssim estar junts. Recordo aquell dia terrible que va capgirar la meva vida quan van executar el Pau. No sabia on anar, estava desesperat. I la René em va acollir, i entre els seus braços es van acabar totes les pors. Des d'aquell moment ja no ens vam separar mai. No sé per què, però sempre havia tingut clar que jo moriria abans que ella. I ara? Va, tiet. Ara el que has de fer és estar al seu costat. Tens raó, sóc un egoista. Només penso en mi. No diguis això. Sí, és veritat. Avui m'he passat tota la nit despert, mirant-la. Imaginant-me el buit que deixarà quan no hi sigui. El dia que se'n vagi serà com si hagués perdut una part de mi mateix. Ara estàs tan vella. No et pots ensorrar. Pobra René. Es pensa que estic espantat per això del cor. I vols dir que ella no voldria saber el que li passa? No. No. De cap manera. No vull que tingui l'angoixa de saber que això s'acaba. No. Suposo que no cal que t'ho digui, però si necessites res... Ja ho sé, ja ho sé. I sí que et volia demanar una cosa. Digues. Bé, ara que m'he jubilat, crec que ja és hora que el bufet sigui tot teu. No, però tia... No, res de peròs. Ets una bona advocada. I et toca a tu posar-t'hi al davant. Aquest sempre serà el bufet del Mau Ribalta. No, Núria. La del Mau aviat no em quedarà cap. Jo sóc una del Mau. I també el Francesc Xavier i la teva filla. Tens raó, però jo em referia als de la meva generació. I ara què penses fer? El que m'has dit. Aprofitar al màxim el temps que queda per estar amb la René. Davant de la René havíem de fingir que no passava res i amagàvem el dolor que ens provocava saber la veritat. Aquells dies el Joaquim no se separava del seu costat gairebé mai. Però per més que nosaltres intentéssim ajudar-la, la malaltia feia el seu camí.
Demà he de parlar amb el seu advocat, però m'hi jugaria el que fos que el cas il·lustre. Estic segur, tu sempre has sigut una gran professional. Moltes gràcies. Però això no ho és tota la vida. Tu com estàs? Bé. Home, que saltés el programa de ràdio era previsible, perquè jo no soc dels seus. Si et serveix de consol, jo també m'he quedat sense feina. El meu lloc ara l'ocupa un jurista molt important de La Rioja. I ja has pensat què vols fer? Doncs mira, fa dies que em va allà pel cap d'escriure com un reportatge de la memòria històrica de la gent del carrer, saps? O sigui, escriure una gran història a partir d'històries particulars. O potser un llibre, no ho sé, ara que tinc tant de temps. No sé com tu fas, que sempre hi trobes la part positiva. És qüestió de supervivència, eh? Tot té el seu cantó bo. No, tot no. No deixo de pensar en la René. Sí. Ha de ser fotut saber que tens els dies comptats. Però no ho sé, potser és pitjor anar-se'n de cop, no? Almenys ara el Joaquim i la René tenen uns dies per endavant, tenen un temps per estar junts. I l'aprofitaran, estic segur. I de què és el treball aquest històric que has de fer? De la República abans de la guerra. I què hi té a veure, que l'he poc? Home, mare, la pel·li passa als anys 30. Així m'ambiento de com era tot. Mira-la que és llesta, ella. Escolta, doncs fem una cosa, sopem i després la mires. Deixa-me-la mirar ara. Tu fes el que vulguis, jo sopo. Mare, les pel·lícules es rebobinen. Què passa? No res. La paella és vella i s'agafa. Ah, la paella. La cuina no és el meu fort, ja ho saps. Si vols et puc fer un pit de pollastre, no hi ha més ous. No, és igual, ja em menjaré aquesta. El pare em fa unes de carbassó i ceba que t'hi mors. L'Andreu sempre ha estat molt bon cuiner. La veritat és que des que li han fet saltar el programa, jo no entro a la cuina. Isabel, el teu pare no està passant un bon moment. Tu ja ets gran i segur que sabràs fer-li costat. Jo hi vaig bé. Per fora potser ho sembla, però la processó va per dins. Ho dius perquè no cuina? Per exemple? Si no cuina és perquè ara la Lourdes li ha agafat per fer cursets de cuina i no para de portar-nos plats. La Lourdes? Una amiga del pare. Bueno, i meva també. Perdona, és que el trànsit a Barcelona està impossible. De Gràcia aquí he trigat 3 quarts d'hora. Sí, ja ho sé. Tu mai has sigut gaire puntual. Era a casa una amiga i se m'ha fet tard. Ah, sí? Ah, i qui hi viu ara, a Gràcia? No la coneixes. Què, com ha anat això? Estan disposats a negociar. A negociar o a complir el contracte? No volen escàndols. Mira, això són intel·ligents. Perdoneu, Núria, no saps pas on és la René? No, no l'he vist en tot el dia. Passa res. No, és que no sé on és. La nena del súper ha pujat a la compra, es veu que la René ha anat. Potser he sortit a passejar? No, si hagués sortit m'ho hauria dit. Has trucat al mòbil? Sí, però se l'ha deixat a casa. Potser ha quedat amb alguna amiga. Des de fa uns dies la noto molt estranya. No sé, com més trista, no ho sé. Potser no es trobava bé i no m'ho diu per no preocupar-me. I si ha perdut el coneixement en algun lloc? I et segur que no n'hi ha per tant. Perdoneu que us hagi molestat d'aquesta manera. No, si tu no molestes. Vols que anem a la sala i l'esperem? No pot trigar gaire. Espera, ja l'acompanyo jo. Tu et fa res tornar demà? Avui tinc la tarda plena. Si és que no tens una cita, esclar. El Joaquim tenia raó. La René no havia sortit a passejar. Sense dir-ne res a ningú, havia anat a veure un altre metge per saber la causa d'aquell terrible mal de cap. I li havien fet tota mena de proves per diagnosticar-li el que tots nosaltres ja sabíem. El seu marit no ha vingut amb vostè? El meu marit està molt delicat de salut i no li convenen les preocupacions. Li faig els papers perquè li faci més proves. Una revisió general, com el senyor Dalmau. Veus com no és res? Digui'm el que m'hagi de dir. El que té vostè és greu. Vull saber la veritat, doctor. I quan ha estat amb tu no t'ha dit on anava? No passa res, filla. Sí, de veritat. El nen què fa? Ja dorm?
Descansa tu també, eh? René? René, on t'havies ficat? Havia d'anar a fer uns encàrrecs, ja t'ho he dit. Ai, sí. Sí, és veritat. Tenia tantes ganes de veure't. Et trobes bé? No, només estic una mica cansada. I tu? Ja t'has pres la medicació? Sí. Gràcies. Saps? Hi he estat pensant, i tens raó. Ara que estem jubilats podríem aprofitar per anar a veure l'Alcoleta, a l'illa aquella, com es diu? La reunió. Això, sí. Sí, esclar. Aquest estiu. O bé, si t'ho estimes més, podríem anar a Normandia. On vam passar el nostre primer estiu junts, eh? Sí. Vam dir que hi tornaríem. Sembla que va ser ahir que ens vam conèixer. I ara, mira, tots dos jubilats, amb un net. Passa tan de pressa el temps. Podríem anar a l'hotelet aquell, a Honfleur. Des de l'habitació veiem el mar. Te'n recordes? Potser ja no hi és. Bé, doncs llavors n'haurem de buscar un altre. Matrimonio de sabuesos. Ara t'agrada la gata Christie? Quan la comences no el pots deixar. Doncs quan l'acabis ja me'l passaràs. No és meu. Vaja. És de la Lourdes, ella els té tots. Caram, sí que llegeix. I què més fa aquesta Lourdes? Té un barco. El diumenge al matí el pare ens va portar a fer un vol. La Lourdes no deixa de sorprendre'm. Bueno, el barco no és d'ella, és del seu marit, que té molta pasta. Però quan es van separar, se'l va quedar ella. Mira que llesta. Ho sabies que al pare li mola molt, això de navegar? Primera notícia. Diu que si tingués pela se'n compraria un. No, ara rai que té el de la Lourdes. No per gaire temps. Se'l ven, perquè li han ofert de comprar-se el pis on viu. El pis de Gràcia. De Gràcia? Què dius? La Lourdes no té cap pis a Gràcia. No? No, viu allà al costat de casa del pare, són veïns. I a tu per què t'interessa tant la vida de la Lourdes? A mi? Què dius? Et fotria, oi, que el pare tingués nòvia? No. L'Andreu és ben lliure de fer el que vulgui. Però no t'agradaria. Si ell està content, a mi em sembla fantàstic. Ja. Arribem a fi de mes o què? Espero que sí. Doncs a veure si algun dia d'aquests em convides a sopar, però en un bon restaurant, eh? Quan vulguis. Demà? No, demà no puc, ja he quedat per sopar. Però algú important, espero. Temes de feina. Jo no vaig tan de pressa com d'altres. Sí, doncs si ho dius per mi, la Regina no para de donar-me carbasses. No, no ho dic per tu. És per l'Andreu. Es veu que ja té nòvia. Caram, sí que s'ho munta bé aquest, no? Ui, emprenya una mica que els ex es tornin a col·locar, eh? No, el que em fot és que ho hagi hagut de saber per la Isabel en lloc de dir-ho ell mateix. Sí, però potser no ha trobat l'ocasió. Què dius? Si amb això de portar-li el cas ens veiem cada 2 dies. Ai, que em sembla que t'ha atacat el monstre dels ulls verds. Què dius? Sí, la gelosia ho va escriure Shakespeare. Cosineta, Shakespeare. Ne me quitte pas. Il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà. Oublier le temps des malentendus et le temps perdu. À savoir comment oublier ces heures qui tuaient parfois à coups de pourquoi le cœur du bonheur. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je
Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine où l'amour s'arroi, où l'amour sa loi, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. És com si fos a París i tingués 20 anys. Al matí, a la Sorbonne, i al vespre amb els amics anem a escoltar Brel en un petit cafè. Saps? A la meva àvia no li agradava gens aquesta música. Ella adorava Maurice Chevalier. C'est le plus grand chanteur du monde. Pour elle, tout ce qui était français était aussi la chose la plus grande du monde. Ma grand-mère, ma chère grand-mère Michel, m'havia explicat tantes històries. Perquè les àvies són per això, mon petit. Pour être toujours à côté de ses petits-fils. Per jugar amb ells, per explicar-los contes, per cuidar-los quan estan malalts i els pares se n'han d'anar a treballar. Encara que tot falli, encara que el món sencer s'ensorri, les àvies sempre hi són. Com si fossin àngels de la guarda dels seus petits. Jo estic malalta, saps? I me n'aniré molt aviat. Però encara que no hi sigui, jo també seré el teu àngel de la guarda. Quan siguis més gran, li dius a la mama que t'expliqui tots els contes i les històries de França que li vaig explicar quan ella era petita. Potser de molta ja ni se'n recordarà, però segur que l'avi Joaquim te la sabrà explicar. La France, c'est le plus beau pays du monde. Algun dia hi aniràs. I llavors pensaràs en mi. M'hauria agradat tant ser al teu costat quan fessis el primer pas. I sentir com dius mama a la meva René. Però quan això passi jo ja no hi seré, mon petit. El pare va pensar que seria millor que no ho sabessis. Pobre Joaquim, està tan espantat. I tu, com estàs? Tenia tantes ganes de fer d'àvia i ara... Suposo que ningú no té ganes de morir-se. Quan arriba el moment, per tard que sigui, sempre és massa d'hora. Però no diguis això. Filla, tinc un tumor al cap. Això no li puc demanar al teu pare. En tot cas, ja li explicaràs tu quan arribi el moment. Què m'estàs demanant? Que si jo no em puc valdre per mi mateixa, vull que em prometis que faràs tot el que calgui per anar tan ràpid com sigui possible. Vull que m'ho prometis, René. I pel que fa al teu pare, val més que tot continuï com fins ara. Que no sàpiga que ho sé. Mare, però... No, creu-me. És el millor per tots. La primavera de 1996 va ser especialment trista per nosaltres. Havien tornat els dies assolellats, les tardes llargues i suaus, però nosaltres gairebé ni ens n'adonàvem, tots pendents de la René i el tiet Joaquim. Per aquelles dates s'acabava d'autoritzar a Escòcia la retirada de l'atenció mèdica als pacients en estat vegetatiu. Feia temps ja que a Holanda es contemplava l'ús de l'eutanàsia. A casa nostra, a Barcelona, durant uns dies tothom parlava del mateix, de la destitució de Johan Cruyff com a entrenador del Barça.
Doncs jo me'ls hauria quedat. Eren moníssims. Però què dius? Aquells sostenidors em feien bosc. Els sostenidors, la faldilla, els pantalons... Filla, anar comprant tu és un turment. Tu no et queixis que t'has comprat una bona pila de roba. Sí, veus? Si més no m'ha servit per renovar vestuari. Ai, si ella hi ha la Lourdes. No, però no cal que la cridis. Per què no? Així li pots demanar que et deixi un llibre de l'Agatha Christie. No, Isabel. Va, Isabel! Ai, bonica. Hola, què tal? Què fas per aquí? Sí. Mare, la Lourdes et vol conèixer. Sí? M'he firat a vols. Sí, una mica. Hola. Hola. Encantada, Lourdes. Molt de gust, però sóc la Maria. Ah? La Lourdes sóc jo. Ah? Perdoni. No passa res. L'Isabel m'ha parlat molt bé de vostè, eh? Sí, la Isabel és molt xerraire. De vegades parla una mica massa, no? No, però és molt maca, eh? Sí, és molt maca. És simpàtica, oi? Molt, però em pensava que coneixia els gustos de l'Andreu. Et pensaves que entre el pare i la Lourdes hi havia rotllo? Però si és molt gran pel pare. Sí. A més, em sembla que ella té un rotllo amb un senyor de cabells blancs. Ah, sí? Sí. Doncs mira, ara encara la trobo més simpàtica. Sí, ja. El tiet Joaquim no deixava la René sola ni un moment. Passejaven, parlaven de tot el que havien viscut, rellegien junts els llibres que ja havien llegit. En veure'ls, sentia enveja de com s'arribaven a estimar i m'entendria la manera en què el tiet cuidava la seva dona. Tot el que feia, tot el que deia la René eren petits tresors que ella anava guardant per quan arribés el dia que ella ja no hi fos. Hi havia estones que se la mirava llargament i es despedia d'ella en silenci. Ells i tots els del Mau havien sabut viure una gran història d'amor. Potser la de la mare amb el Ramon va ser la més intensa, però la del tiet Llorenç i la tieta Marta també ho va ser a la seva manera. Unes històries que semblaven pertany al passat. Hola. Hola! Sou aquí? Mira qui hi ha! Sí, hem agafat el primer vol de tornada. Però no us havíeu de quedar tot el cap de setmana? Mira, la René, que només pensava en el nen. S'ha portat. Com un angelet, eh? Ai! Passeu. Sí, va, anem cap a dintre. Si m'haguessis vist, ballar el vals amb la Núria. Ah, sí? Ni el Fred Astaire. El Fred Astaire ballava claquer, però ja t'entenem. Sí. I aquest què? Us ha deixat dormir? I tant. Tota la nit. Sí? Oi, René? René? René, què et passa? René, què et passa? Em pensava que li havien prohibit fumar. Sí, també m'han dit que estigui tranquil. Què? Com està? No gaire bé. En aquestes 2 setmanes el tumor ha crescut molt de pressa. Ja. I ara l'operarà. N'he parlat amb el neurocirurgià i tal com està localitzat el tumor, les possibilitats d'èxit són poques. I si no l'opera? Miri, Joaquim, en medicina mai no hi ha res segur. Però si tenim en compte la seva evolució, és evident que es tracta d'un tumor molt agressiu. Vol dir que no hi ha res a fer. La seva dona està molt malalta. Això ja ho sé. Potser ha arribat el moment de dir-li. No. No cal dir que vostè coneix la seva esposa molt millor que jo, però no ha pensat que potser ella té dret a saber el que li passa. No vull que pateixi. La René és una dona forta. Sisplau, deixi'm fer les coses a la meva manera. Com vulgui. I el Joaquim com està? Ja t'ho pots imaginar. I la René? Ella, serena, com sempre. Li heu dit el que té o no? No. Però vols dir que no ho deu saber? No sé, en fi. Espero que l'operació serveixi d'alguna cosa, perquè... Espero que sí. Bueno, no tens curiositat per saber com ha anat? Sí, i tant, què? Hem guanyat o no? Dubtes? No, clar que no. Doncs has de saber que he fet una negociació immillorable. A veure... Mira, això és el que cobraràs. On està? Carai. No em diguis que no en tens prou. Home, sí, de sobres. Això hauríem de celebrar, no? Com vulguis, tu ets el client. Sí, fem un sopar o... Doncs sí, anirà molt bé sortir.
Quan estic sola a casa amb tot això de la reina no paro de donar-hi voltes i m'ho passo prou malament. A quina hora vols que quedem? No, però avui no... És que avui no em va bé, no. Avui no puc. No, si és que quan puguis, doncs... Sí, et truco, eh? Molt bé. Et trobes bé? Sí. Sí? És la 5a vegada que m'ho preguntes. Perdona. Vols alguna cosa? Una taronjada, potser? No, gràcies. Joaquim, què m'has de dir? Què t'ha dit el metge? Mira, no t'espantis, no res que no tingui solució. És que... Bé, aquests mals de cap que tens i tot això que de vegades hi veus doble, doncs el que passa és que hi ha alguna cosa que s'ha de treure. Un tumor. Sí, un tumor, però és un tumor benigne. I quan te l'hagin tret, se t'hauran acabat el mal de cap i el mareig i... Esclar. No estàs espantada, oi que no? No. Jo estaré tota l'estona al teu costat. Esclar. Com hi has estat sempre. Sí. Donaria el que fos perquè això em passés a mi. El que fos. Tu el que has de fer és cuidar-te. I no fumar tant. Jo si no fumo, jo. No és bo pel cor. Ja t'has pres la pastilla? Sí. Vols dir que cal aquesta operació? Esclar que sí. I quan estiguis bé, anirem a Normandia. A un flair. Oui. Notre petit hôtel au bord de la mer. Je me souviens. Sí, aquell. Saps per què no volia quedar-me sola a casa, oi? Sí. El tiet està desfet. I jo ja no sé què dir-li. Ja, però a vegades no cal dir res. A més, ell ja sap que hi som. Ei, mira qui ve. L'Andreu amb una noia espaterrant. No pots parar de fer broma, no? Que no és broma, que no és broma. Sí. Ei, Hola. què passa? Hola. Al final has sortit? Sí? Mira, la Núria, el Xavier, ella és la Lourdes. Molt de gust. Encantada. Igualment. Molt de gust. Què fa el nen? S'ha passat la nit despert. Ara dorm com un angelet. Pobret. Quan el vegis li fas un petó molt fort de part meva. Que ja li faràs tu. René, cuida't del pare. Ell et dirà que està bé, que no passa res, però no el deixis sol. No, escolta'm. Tu estaràs molt ocupada amb la feina i amb el petit. Però mira de trucar-lo, D'estar al cas que es prengui la medicació. Ell diu que no, però jo sé que sempre se'n descuida. Posa't això sols. El metge diu que aviat et vindran a buscar. Aquesta camisa et queda molt bé. Vols dir? Estàs molt guapo. Com estàs? Tranquil·la. El primer que farem quan surtis de l'hospital serà anar a passejar per la platja. Fa uns dies preciosos.
I després, així que et deixin viatjar, marxarem. Avui mateix trucaré per reservar l'hotel. Joaquim, si les coses no van bé... No pensis això, esclar que aniran bé, dona. Vull que em prometis que no t'enfonsaràs quan jo no hi sigui. Llavors hauràs de viure per tots dos. Explica-li al nostre net tot allò que jo no li podré explicar. Als nens els agrada molt escoltar els avis. René. Vine. Acosta't, que et vull fer un petó. Ne me quitte pas, il faut oublier tout, peut s'oublier qui s'enfuit déjà, oublier le temps des malentendus et le temps perdu, à savoir comment oublier ces heures qui tuaient parfois à coups de pourquoi le cœur du bonheur ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Així se'n va anar la René, serenament, discretament, com sempre havia estat la seva vida. Setmanes més tard, al tiet Joaquim li va arribar la notícia. El govern francès havia volgut agrair a la René tots aquells anys de dedicació al consolat de Barcelona, la seva tasca rigorosa i eficaç a favor de l'entesa i la col·laboració entre tots dos pobles. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Je te parlerai de ces amants-là qui ont vu 2 fois leur cœur s'embraser. Je te raconterai l'histoire de ce roi mort, de n'avoir pas pu te rencontrer. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas.